El butlletí oficial de la província de Barcelona publica avui totes les candidatures que es presenten a les properes eleccions municipals a l'Alt Penedès. Convergència i Unió i PSC presenten llista a tots i cadascun dels 27 municipis de la comarca. El Partit Popular a 16 municipis, Esquerra Republicana a 15, Iniciativa per Catalunya Verds a 6 i la CUP a 4. També hi ha 2 candidatures de Plataforma per Catalunya, 7 d'independents i una agrupació d'electors. A la capital de comarca seran les 8 que s'han anat anunciant en les darreres setmanes. Es presenten les forces que actualment ja tenen representació. És a dir, el PSC amb Francisco Romero al capdavant, Convergència i Unió amb l'actual alcalde Pere Regull, la CUP amb Llorenç Casanova, el Partit Popular amb Josep Ramon, Esquerra Republicana amb Pep Calar, Iniciativa per Catalunya Verds amb Bernat Villarroya. A més, torna a repetir la Plataforma per Catalunya amb Carme Segarra i com a novetat una candidatura de solidaritat per la independència amb Salvador Busquets. Pel que fa als municipis de la comarca amb més població, cal assenyalar que a Sant Sadurní es presenten les mateixes 5 forces polítiques que ja es troben representades al consistori actual. És a dir, Convergència i Unió, PSC, AMI, Esquerra Republicana i Partit Popular. Als monjos hi ha 4 candidatures, les del PSC, Convergència i Unió, Esquerra Republicana i Partit Popular, i a Gelida 6, PSC, Convergència i Unió, Esquerra, Iniciativa, a més del PP i una agrupació de veïns. Es dona el cas que en 5 municipis només hi concorren Convergència i Unió i PSC. Són les Cabanyes, Pacs, el Pla, Sant Cugat Sesgarrigues i Vilobí. En canvi, a municipis petits com Santa Fe es presenten 3 llistes o a Mediona 4. Potser el cas més remarcable és el de Torrelles de Foix, amb 6 candidatures. I a l'altra cara de la moneda, Olèrdola, on en aquesta ocasió Esquerra Republicana no es presentarà i seran només 3 candidatures, la de Progrés Municipal, vinculada al PSC, la de Convergència i Unió i la del Partit Popular.